Vestir-te així per anar a una actuació castellera? Error! Enfeixar-te amb la camisa per dintre i posar-te un mocador? Encert! Tocar el toc com si toquessis una orquestra? Error! Tocar amb la camisa cordada i amb pantalons blancs? Encert! Pujar una tocar després d'una actuació sense bosses per vomitar? Error! Beure aigua i deixar dormir a la resta de la colla després d'una actuació? Encert! Entra a cbg.com i que la colla t'acompanyi.